Bon dia, bona tarda. Soc doctor Krupinski, cap de servei de neurologia de l'Hospital Universitari Mutua Terrassa i també responsable de grup d'estudis de patologia cerebrovascular en la Fundació Mutua Terrassa. Tenim diferents línies de recerca dintre l'àmbit d'estudis cardio i cerebrovasculars. El nostre grup està constituït per adjunts de neurologia i també persones formades en ciències bàsiques que estan treballant dintre del laboratori de la Fundació. Nosaltres estem enfocats en l'estudi d'ictus. Ictus, com tothom sap, és la primera causa de morbi i mortalitat actualment en el món. És un gran problema i una de les causes d'ictus és la patologia ateroscleròtica. S'estima que aproximadament 30-40% dels pacients que pateixen ictus és degut a aterosclerosis, sobretot en les artèries carotídies. Vam realitzar un estudi pilot amb població d'alt risc cardiovascular que van patir ictus i que van tenir una estenosi molt important de les artèries carotídies, i en aquest estudi vam identificar un biomarcador. Aquest biomarcador sembla que té un alt risc de predicció tant de patir ictus com detectar alt risc cardiovascular com recurrència d'episodis cerebrovasculars. Després d'obtenir els patents americà i europeu, proposem un estudi prospectiu poblacional per validar la utilitat d'aquest biomarcador per detecció de pacients d'alt risc de patir els ictus. Aquest biomarcador pot ser molt útil en la pràctica clínica perquè amb un simple test de gota de sang en els pacients que tenen un alt risc cardiovascular esperem poder detectar i identificar aquests pacients que estan dintre el grup d'alt risc de tenir en el futur l'ictus. Això, si es confirma, doncs tindria un gran impacte en la pràctica clínica habitual, perquè primer detectaria aquests pacients, els identificaria de forma molt ràpida, perquè és un simple test d'una gota de sang que es pot fer en atenció primària o inclús més endavant en domicili, i seleccionant aquests pacients doncs podem derivar especialistes i començar amb els tractaments de prevenció primària i secundària.